Jove, que no pot votar. És l'única manera que tenim d'expressar que estem enfadats, que volem un futur. Això ens comporta molts cops saltar-nos classe, però al cap i a la fi no té sentit estudiar per un futur que no tens. Crec que val molt la pena i és ara o mai. Volem deixar clar que l'emergència climàtica és una cosa estructural. No ens salvarem reciclant, perquè són les opcions que ens donaran els polítics. Volem que ens vinguin a pintar el món de verd per després continuar fent el mateix. No ens enganyaran. Assenyalem a les 100 empreses que són culpables del 70% de la pol·lució de la Terra, als polítics que no han fet res fins ara, a totes les generacions que no han fet res fins ara i a tot el sistema consumista que ens ha portat fins aquí. Reclamem que es pari l'autopista C32, està tallant un bosc per això i és totalment innecessari. Demanem no s'ampliï l'aeroport, és estúpid, no som tontos. I demanem que tampoc s'ampliï el port. És la lluita de la nostra generació, perquè si no ho fem nosaltres, ningú ho podrà fer.